Pau Donés, cantant i líder de Jarabe de Palo, ha mort avui a causa del càncer que patia des de feia 5 anys. Que no s'ha de tindre por ni a la mort, però sobretot a la vida. I després que la vida és urgent i que s'ha de viure el present, que el present és el que compta. I així ho ha fet fins al final. Tenia 53 anys. Fa només 2 mesos el català anunciava, amb aquest videoclip que ara veureu, la seva tornada als escenaris, després de més d'un any aturat. Pau va estar molt vinculat a Formentera, on tenia casa, i on va rebre també algunes de les sessions de quimioteràpia. Allà, a Formentera, deia, se sentia com a casa. Avui ens l'ha deixat, però la seva música queda per recordar-nos que la vida, com deia ell, és ara. En la vida conocí mujer igual a la flaca, coral negro de La Habana, tremendísima mulata, 10 libras de piel y hueso, 40 kilos de salsa y en la cara 2 soles.